La Khadija diu que no se vol casar, no li agrada aquell home que li han buscat, que ella ja té un xicó la mar de templat, que fa més de 2 anys li té el cor robat. La Khadija diu que no se vol casar i té clar que no vol deixar d'estudiar, però son pare li crida que t'has pensat, tu faràs el que tinguis acabat. Que ella estima la seua família i orgullosa passeja el hijab al cap, però també vol lluitar per la vida que has somiat. Que ella estima la seua família i orgullosa passeja el hijab al cap, però també vol lluitar per la vida que has somiat. Son pare ha perdut un local i ha tallat la internet, la tancada en clau, no la deixa sortir més que pa menjar, no vol que la visiten tampoc trucar. La Khadija s'obliga a obrir un mamà, filla meua només que tingués la clau, pues deixeu que li truque al meu Hassan. Que ella estima la seua família i orgullosa passeja el hijab al cap, però també vol lluitar per la vida que has somiat. Que ella estima la seua família i orgullosa passeja el hijab al cap, però també vol lluitar per la vida que has somiat. Avui al matí l'ha anat a buscar, però Khadija no hi era, que s'ha escapat, i diu que una veïna l'ha vist passar de la moto agafada del seu Hassan. Lerei, lei, lei, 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 lei.